Des del projecte d'Ildefons Cerdà, l'arquitecte de l'Eixample, la plaça de les Glòries Catalanes ha patit diverses transformacions. L'actual anella viària elevada es va inaugurar l'any 1992, coincidint amb la celebració de les Olimpíades a Barcelona. L'objectiu de l'Ajuntament de Barcelona és convertir la plaça en el nou centre de la ciutat, com ja plantejava Cerdà l'any 1859. El projecte preveu transformar l'espai de nus viari a una gran plaça verda. Se soterrarà la Gran Via i el trànsit rodat que arribi de la Meridiana i la Diagonal vorejarà la plaça. El projecte de reordenació de la plaça inclou també la construcció de 3 grans edificis d'equipaments multifuncionals. La deconstrucció de l'anella viària s'iniciarà el 2013 i posteriorment començaran les obres d'urbanització de la plaça i la construcció dels equipaments. L'edifici del Disseny Hub Barcelona, gairebé finalitzat, revitalitzarà les activitats creatives i empresarials relacionades amb el disseny, mentre que els nous encants, els nous habitatges i les noves activitats econòmiques i comercials acabaran de definir el nucli del nou centre de Barcelona, que es convertirà en un nou pol d'atracció turística de la ciutat.